Sant Julià de Vilatorta acollirà entre el 31 d'agost i el 2 de setembre el 34è torneig BBVA Gran Premi Diputació de Barcelona de Bàsquet. El campionat se celebrarà en diversos municipis d'Osona, encara que els partits més importants i els amistosos de l'ACB es jugaran al pavelló municipal de Sant Julià. Serà a partir d'aquest dijous 9 d'agost, però, quan es disputaran els partits de la pretemporada de la Lliga Universitària dels Estats Units. Un total de 8 partits, 4 femenins i 4 masculins, que tindran lloc al pavelló municipal de Sant Julià i que enfrontarà equips americans amb europeus. Ohio State, George Washington University o Michigan University són alguns dels equips anglosaxons que s'enfrontaran a equips com Movistar Estudiantes, Divina Seguro Juventut o Sant Julià All-Stars. El plat fort, però, serà el setembre. Els més de 200 equips disputaran un total de 500 partits en 3 dies de torneig. Baxi Manresa, Morabanc, Andorra o Barcelona Lassa, Divina Seguro Juventut seran els partits més destacats que s'acolliran al pavelló municipal de Sant Julià, juntament amb la Supercopa del bàsquet adaptat entre el Global Bàsquet UAB i el Costa Daurada. Durant el 34è torneig BBVA també es realitzaran altres activitats relacionades amb el bàsquet, com el clínic per entrenadors, el trofeu Albert Tubal, cadet masculí preferent, o els concursos de triples i esmaixades.